Hola, espectadors i espectadores de Castelló Notícies. Des fa unes setmanes tots sabem que el riu Albaida, al seu pas per Castelló, està sec. Aleshores, avui, per a parlar-ne, tenim amb nosaltres un polític que s'ha mullat, mai millor dit, tant en sentit figurat com no tan figurat, perquè de fet s'ha clavat dins del riu, com és el regidor d'Esquerra Unida, Brian Richard, que està amb nosaltres. Hola, Brian. Hola, bon dia. Brian, explica'ns un poquet què està passant exactament amb el riu Albaida. Està sec, perquè ho hem vist tots en moltes fotos, malauradament. Què és el que està passant exactament? A veure, sí, intentaré ser molt breu. El dia 3 de juliol, que teníem de joventut, que també porta la regidoria de joventut, teníem una eixida nocturna i just quan passàvem per el riu Albaida vaig veure que estava sec. Aleshores vaig fer fotografies, vaig enviar a Sugarview i a la plataforma Albaidanet, on sí que formo part jo, i vam enviar a premsa una nota de premsa exigint que el riu tornarà a portar aigua. Des d'aleshores han hagut molts contactes amb la Confederació Hidrogràfica de Xúquer, amb el relator de l'ONU per als drets de l'aigua i el sanejament de l'aigua, i amb diferents organismes. A hores d'ara està denunciat, però el riu Albaida continua sec. Ara mateix el que sí que estan fent-se, per això veureu que a vegades porta aigua, és que aconseguirem que la Confederació Hidrogràfica omplirà la séquia escalona fins al màxim que poguera omplir-se tècnic per a que quan arribara, o sigui, per a que l'aigua que sobrara del regadiu fora llançada, retornada al riu Albaida en la fàbrica de paper, i aleshores allí podíem de nou entrar l'aigua. Així de nit sol omplir-se de nit o el cap de setmana i després quan arriba el dia torna a secar-se, que el fons serà de migdia del dilluns, com després de tota la setmana sol estaria ple d'aigua, però és això. Per a que puguem entendre-nos tots, anem a utilitzar un símil un poc més popular, diguem-ne. El Xúquer, diguem, de manera un poc més senzilla, té una aixeta i el Xúquer obri l'aixeta i l'aixeta va als diversos afluents, va a l'Albaida, va, per exemple, ara que fa poquet s'ha aprovat un trasbassament també, que ja parlarem, al Vinalopó, i per una sèrie de raons tècniques, teòricament, ha tancat l'aixeta i el riu que al pas per Castelló el tenim sec. Per què ha tancat l'aixeta? Hi ha raons tècniques, però vosaltres sabeu que també hi ha altres coses. Clar, a veure, l'argumentació del comissari i de la mateixa Confederació Hidrogràfica de Xúquer és que en tancar les comportes de Bellús i no estan soltant quasi aigua, quasi és que no arriben ni als 200 litres per segon, hem d'entendre que deurien soltar com a mínim 500. Perquè els veïns es queixen que fa olor i van a fer un estudi per a aconseguir que en un temps no molt llunyà poder tornar-les a obrir. És una cosa que no té sentit, o sigui, durant molts anys, abans que es refera a la planta de fems de Guadassuar, els veïns de Massalavés, de l'Alcúdia i dels pobles colindants, Benimodos, queixaven molt de l'olor i mai van tancar la planta perquè, òbviament, priva l'interès col·lectiu de tots els usuaris respecte als interessos d'un únic poble. I en l'Albaida havia passat sempre això, o sigui, sí que hi havia hagut queixes de que feia olor, però no havia passat mai això que tancant les portes per decisió. De fet, el president, per el que vaig veure o per el que vam entendre, s'enorgullia que havia fet per fi alguna cosa per solucionar això. En quant el que havia de fer és fer l'estudi, però per fer l'estudi no fa falta tallar el riu i secar-lo. Vull dir-te, quan tu seques un riu estàs fent una il·legalitat perquè el cabal mínim està ahí i és llei, el cabal mínim és llei. Simplificant molt, i perdó perquè aplegant quasi a la caricatura, podríem dir que d'alguna manera el riu està sec perquè uns veïns diuen que fa pudor. Sí, d'acord. Vosaltres haveu anat allí, s'haveu desplaçat moltes persones allí, o haveu comprovat in situ perquè s'haveu mullat, i què haveu trobat per allí? A veure, jo he anat dues vegades, però altres companys com Roger, el president de Sugarview, com Paco, com altres companys de la plataforma, estem anant contínuament tant ací com a altres punts del riu
Per exemple, en Manuel, en el pas de l'aigua, també anem tots els dies o quasi tots els dies, vegem a quin nivell està passant l'aigua, i el que vegem és que, que les comportes estan tancades, sols hi ha una sequieta per baix a la dreta, pel marge dret del riu mirant a la presa, i després el que vegem és que uns centenars de metres més cap a baix hi ha una tuberia que tira una aigua blavosa, de color quasi radioactiu, que sí que fa molta mala olor. Però clar, això no ve de la presa, ve d'un tubo que no sabem ni d'on ve, entenem que pot ser que vinga de la depuradora, perquè moltes vegades depuradores que estan a venda als pobles són antigues i no estan treballant al nivell que toca, o que ve d'un polígon industrial que hi ha un poc més cap amunt. No sé d'on ve aquesta aigua, però és una aigua que és blava, un color molt lleig, la veritat és que és molt radioactiva, i on cau és blanc, o sigui, on cau l'aigua, el voltant d'aquestes pedres i tot està com blanc pur, com si portara així o si portara algun producte químic. O sigui, modifica tot l'aspecte, tot el... Sí, les plantes i tot estan blanquinoses, està tot... És que, clar, vosaltres haveu anat allí, haveu vist que hi ha... i a pesar de tot, la Confederació Hidrològica del Xúquer al·lega raons tècniques per a que el riu Albaida, al seu pas per Castelló, per exemple, se li talli un poc l'aixeta i no n'hi hagi... I és una pena realment perquè hem vist tots com, en el context un poc del canvi climàtic, a Castelló hi ha tota una fauna, hi ha cabres silvestres, hi ha una sèrie de peixos, d'espècies de peixos que pensaven que estan extingides i han eixit, i en canvi ara veient l'estampa del que vegem. Vosaltres haveu fomentat el voluntariat amb xiquets, haveu anat allí al riu, haveu fet molts anàlisis, sí, a veure, i els resultats són prou bons. Nosaltres en els mesos de maig i juny farem unes jornades de joventut sobre voluntariat mediambiental, i allí portarem portarem un tècnic d'agro i farem diferents eixides. La primera que farem va ser la del riu, la de la vida en el riu, i anarem al segon pont, just on està ara mateix a sec. El riu estava totalment ple, estem parlant que hi havia 6 metres d'amplada per 2 metres i mig, quasi 3 de profunditat, i vam fer un anàlisi d'aigua, vam fer de matí i de vesprada, dues vegades, i canviant el tal. Anàlisi, contraanàlisi... Sí, vam fer dos anàlisis perquè vam vindre dos grups, vam fer un grup de matí i un grup de vesprada. I vam fer anàlisis, vam mirar les microespècies que n'hi ha, de microinsectes que s'amaguen dins les pedres i aquestes coses, que és un símbol... Quan aquests animals estan i ixen la quantitat que estan eixint, és una demostració que el riu estava en una molt bona salut. També teníem aus com el blavet, que és una au que fins fa uns anys només es trobaves en l'Albufera i que estava quasi extingit en altres llocs, i així hi havia, jo no sé quantes parelles n'hi havia, però 2 o 3 fàcils. I s'estan recuperant moltes espècies, la llúdria, que sí que està en la banda de Manuel, que allí, a hores d'ara, sí que és veritat que està més sec, però gràcies a que n'hi ha talls d'aigua, parells d'aigua, com pot ser la mateixa presa de l'Escalona, doncs sí que continua havent aigua, però la salut de l'aigua no és la mateixa. Evidentment, si hi ha el riu, que no és un riu d'estos que qualifiquen com a efímers, ha de passar contínuament aigua, no pot tallar-se... Sí, el riu està considerat com a no efímer, com a continu, i per tant és obligació de la Confederació Hidrogràfica el tindre sempre aigua al riu. El cabal mínim, que per a la part més baixa del riu, són 200 litres per segon, 0,2 metres cúbics per segon. Perquè entenguem, si la part mínima, el mínim és el mínim, hauria de passar 200 litres per segon en la banda més baixa del riu, on passa zero, o sigui, no n'hi ha ni una gota d'aigua. Hem fet càlculs, la presa estava en uns més de 17 hectòmetres cúbics ara mateixa. Si tu durant 12 setmanes estàs soltant no 200, sinó 500 litres per segon, no gastaríem ni 5 dels hectòmetres cúbics que té la presa, en quant 7 o 8 tenen que anar-se'n, o sigui, arribarà a setembre i començaran a soltar aigua quan estiguen bojos, perquè la presa està massa plena i quan comencen a haver les pluges de tardor en possibles gotes fredes, van a tindre que obrir les comportes soltant aigua desmesurada i de forma il·lògica. No entenem com... O sigui, podria estar
soltar 500 litres per segon no hi hauria cap problema. De fet, jo tinc fotos de l'any passat que també vaig anar a la presa i era preciós, podies, o sigui, te posaves davant d'ella i te banyaves de l'aigua que eixia i era molt bonic per fer fotografies. I ara, a hores d'ara, doncs això, no té sentit, perquè a més la presa està plena, és que enguany hi ha hagut molta aigua, no és que no puguis al·legar que hi ha hagut sequera i que has de guardar l'aigua per si passa alguna cosa, no, és que està plena. Possibles solucions. Tot va començar quan vareu anar allí casualment, que vareu veure allò, haveu presentat una moció en el darrer plenari. Sí, i una denúncia. I una denúncia amb el suport unànime de totes les forces polítiques. Sí. O sigui, tingueu a tot Castelló darrere. I a més, també has fet referència abans al cas curiós d'un curiós i insòlit aliat com és un buròcrata de l'ONU a Castelló, el relator. Conta'ns un poc com va estar aquella anècdota que un senyor de l'ONU ve a recolzar el tema. El relator de l'ONU, que és espanyol, ja coneixia els col·lectius d'ací, de Xúquer-Viu. De fet, va estar ja ací abans que es creara Xúquer-Viu amb la gent que està ara a Xúquer-Viu. I ha estat ací 3 o 4 voltes. Aleshores, enguany, en la festa Xúquer-Viu, sempre s'ha donat un premi al defensor del riu, de la vida, que és el Premi Aigua Clara, i un premi al que destruïx, que és el Premi Terc Impudent. I el Premi Aigua Clara va caure sobre el relator de la ONU per al dret humà de l'aigua i del sanejament de l'aigua, que és una persona que va entrar l'any passat i que està preparant uns informes per a parlar en octubre. I aquest home bàsicament va vindre la setmana abans ja, quan farem el banyat al riu, el mullat al riu, i ja vam estar i va conèixer un poc ja de primeres com estava tota la situació, perquè va estar tota la setmana així reconeguent de prop. Va estar in situ veient com estava. Va estar in situ com estava tot, i en la festa, gran part del seu discurs, va estar, tant d'ell com de tots els que van intervindre, va ser per el tema de l'Albaida, al punt que el Premi Terc Impudent va anar per al Ministeri de Transició Ecològica per justament, reduir el cabal ecològic per al pròxim pla hidrològic de 200 litres a 180 litres, a 0,18, i per deixar que el riu ara mateix estigui sec i incomplint la llei. Així que ja, per acabar, volem un riu que sigui un riu normal, com entenguem tots, que tinga aigua contínuament, tampoc crec que demanem tant, que tingui les seues espècies, que es pugui veure. Tu què voldries, per exemple, per als pròxims 10 anys a Castelló, 2021-2031, per al riu? Què volem en aquest riu? En quina línia podem treballar per a que el riu torni a ser el que ha sigut, o més inclús? Què podem fer? A veure, n'hi ha primer un acord internacional per als rius que marca que per al 2028 els rius tenen que tindre la seva vida segura. I és una estratègia marc, crec que no sé si és europea o crec que és europea, estratègia marca de l'aigua, que li obliga al govern d'Espanya a mantenir l'aigua i a mantenir el cabal ecològic i a mantenir sempre la continuïtat del riu. I això és la primera. Aleshores, primer hi hauria que complir els acords internacionals. Això és la base inicial del que estem parlant. I després el que hi hauria que parlar també és per als pròxims anys, un seria el respectar-lo més, el cuidar-lo més, perquè sí que és cert que hi havia FEM, òbviament, seguirem treballant com hem fet sempre en neteges també voluntàries i tal. I a mi, per exemple, sí que n'hi ha una cosa que sempre m'hauria agradat fer, que seria intentar recuperar la gola per al poble, perquè ara mateix té canyars i tal, i hi ha altres pobles com pot ser del Serpis, on la gent mitjançant voluntariat han anat, han aixafat canyes, han arreglat i han recuperat llocs on abans, o fa 50 anys, els nostres pares nadaven per a ells poder nedar. I la gola, que és un punt on sempre hi sol haver aigua, perquè si no ve de l'Xúquer, ve de l'Albaida, i s'ajunten els dos ahí, seria un bon lloc per a recuperar, perquè a més tindríem un parc fluvial preciós. Però això hi hauria que veure molt a la llarga. D'acord. Doncs ja heu vist, així estan les coses i així ens ho ha contat el regidor Brian Richard. Continuarem seguint de prop el tema, com està el riu, i esperem que a la llarga el riu Albaida continua a ser el que, ja no només el que hem vist nosaltres, sinó el que han vist els pares, els abuelos
i que puguem deixar-ho també als nostres fills i que això vagi endavant. Moltes gràcies, Brian, per estar a Castellnotícies. De res.